El Mundo Deportivo presenta Supercracks. Luis Enrique, el comodí. Pizzi, el Pichichi. Laurent Blanc, l'experiència. Vítor Bahia, la seguretat. Giovanni, el creador. Stoichkov, el retorn de l'ídol. I Ronaldo, el crac. La temporada 90-91, Luis Enrique Fernández, amb 20 anys, fa el salt al primer equip de l'Sporting de Gijón i gràcies als seus 14 gols en la Lliga es converteix en un dels jugadors de moda del futbol espanyol. Precisament, un gol seu contra l'Atlètic de Madrid acaba amb el rècord d'imbatibilitat de 1.274 minuts del porter Abel Resino. Punta ràpid i incisiu, Luis Enrique marca aquella temporada 2 gols al Futbol Club Barcelona, al Camp Nou i al Molinón. Al Principat d'Astúries comencen a parlar del successor d'Aquini i això fa que el Barcelona i el Real Madrid se'l disputin. Finalment, en una pugna que acaba amb Luis Enrique vestit de blanc. En els començaments de la seva etapa madridista, l'asturià posa de manifest el seu sentit del gol com a home punta. Però la dura competència per ocupar demarcacions atacants l'obliga posteriorment a reciclar-se per convertir-se en un jugador polivalent. Amb facilitat sobretot per jugar per les dues bandes. Luis Enrique es converteix en el comodí de l'equip blanc. Però sovint és criticat per algun brot de joc dur. Encara que a vegades també a ell li toca el rebre. Una imatge que es va fer familiar la temporada passada, la del davanter hispano-argentí Juan Antonio Pizzi, celebrant un dels seus gols amb el Tenerife. 31 en va arribar a marcar al llarg de la Lliga, el que el va convertir en el Pichichi i, a més, el va permetre compartir amb l'anglès Alan Shearer la bota d'or de màxim golejador d'Europa. Als 28 anys, Pizzi s'ha consagrat com un golejador que té en la velocitat, la capacitat per desmarcar-se i el sentit de l'anticipació les seves millors bases de cara al gol. Futbol Club Barcelona i Real Madrid van ser víctimes dels gols de Pizzi, un davanter que sap buscar com pocs els espais lliures i l'esquena dels contraris per fabricar els seus gols. És una arma mortal en les jugades de contraatac. I també sap definir en espais curts. Totes aquestes virtuts el van dur a la internacionalitat, amb un debut golejador contra la selecció del seu país de procedència. Pizzi, gols amb accent argentí. No es pot dir que Laurent Blanc hagi començat amb bon peu la seva etapa blaugrana. Una inoportuna lesió a l'últim partit de l'Eurocopa el va fer passar pel quiròfan i es perdrà una gran part de la pretemporada blaugrana. Jugador sobri, dominador del joc aeri gràcies al seu 1,92 m d'alçada i amb dots de líder a la defensa, on li agrada manar i dirigir els companys, el francès va ser l'últim fitxatge recomanat per Johan Cruyff, que es va acabar de concretar quan l'holandès ja era fora del Barça. Durant la passada Eurocopa, Blanc va posar de manifest la seva facilitat golejadora amb el cap, que el convertirà en una arma molt valuosa en les jugades d'estratègia que pugui dibuixar Bobby Robson en la seva pissarra tàctica.
També va deixar ben clara la seva decisió en moments culminants en convertir els seus llançaments en les suïcides tandes de penals, en què Blanc es va acreditar com un consumat especialista. Virtut que ja havia demostrat en el seu equip l'Auxerre, on sempre era l'encarregat de mirar de transformar les penes màximes. En el seu equip, Blanc exercia de líder, amb llibertat per afegir-se a l'atac per provar sort amb el seu potentíssim xut, o bé per buscar el gol amb trenades combinacions d'atac. Als 31 anys, Blanc aportarà experiència al nou Barça. El de Vítor Bahía, amb qui va treballar al Porto, va ser el fitxatge pel qual va apostar més fort Bobby Robson. Integrant d'una de les millors generacions de jugadors que ha donat el futbol portuguès, Vítor Bahía s'ha convertit en només 26 anys en el capità de la selecció absoluta del seu país. Vítor és un porter que sap combinar l'eficàcia en les parades amb els peus amb intervencions acrobàtiques acompanyades d'algun detall ornamental. És el millor exponent d'una nova generació de porters que busquen obrir-se camí en aquesta incompresa dedicació de parar els enverinats xuts dels davanters. Vítor ho fa de manera espectacular, amb accions que fan aixecar el públic dels seients. Segur en els xuts de llarga distància, el portuguès vola sota els pals de la seva porteria. El portuguès també destaca per la seva perfecta col·locació. Dotat d'uns bons reflexos, Bahía és capaç de parar qualsevol llançament a boca de canó. Davant també de consumats especialistes com el brasiler Romário. Obligat per les noves exigències del futbol modern, Vítor Bahía també destaca pel seu sentit de l'anticipació en les sortides i en les jugades de l'1 contra 1. Aquí precisament el veiem avortant una jugada d'atac davant de Txiki Begiristain. Vítor Bahía també es mostra molt segur en les jugades aèries. Sovint, el nou porter del Barça acostuma a ser qui comença ràpidament la jugada amb un llançament que mira de sorprendre la defensa adversària. Vítor Bahía va ser víctima d'un dels gols més impressionants que s'han vist al Camp Nou, el que li va fer Ronald Koeman en les semifinals de la Copa d'Europa del 94. A partir d'ara, li tocarà parar-los. Giovanni Silva va dir adeu a l'afició del Santos precisament en un partit amistós contra el Real Madrid, el seu gran rival a partir del moment en què comenci a jugar amb la samarreta blaugrana. Davant del conjunt madridista, el nou 10 del Barça va exhibir algunes pinzellades de la seva classe innata de jugador tècnic i creatiu. I fins i tot els va avisar del seu perill en els llançaments de falta, xutant amb efectes inversemblants. Hereu del mític número 10 del Santos de Pelé i apadrinat pel mateix O'Reilly, el primer que va creure en les seves possibilitats, Giovanni va enamorar Josep Lluís Núñez a través d'un dels vídeos que van caure a les mans del president blaugrana. A la cinta s'observava ràpidament l'extraordinària visió de joc del brasiler i la seva capacitat per inventar jugades de gol. La torcida del Santos ha vibrat amb el seu ídol. En un segon és capaç de controlar i donar la passada de gol.
Giovani està cridat a partir d'ara a ser el catalitzador del joc ofensiu del Barça, ja que constantment participa en el joc d'atac del seu equip. És el punt de referència obligat dels seus companys que ràpidament el busquen perquè comenci la jugada. Aquí primer el veiem controlant. Toca la pilota amb el cap i rep immediatament la passada i d'un cop d'ull fabrica amb una assistència una altra ocasió de perill. És d'aquells jugadors als quals agrada assumir la responsabilitat en els moments difícils, quan s'ha de decidir un partit en un llançament de penal que acostuma a executar buscant sempre la col·locació. I com un dels seus grans ídols, Sòcrates, una de les especialitats de Giovani són les jugades de taló. En aquesta és capaç, envoltat de tres contraris, de fer la passada al company desmarcat, que al final marcarà el gol. Realment fabulós. Giovani, el futbol samba, torna al Camp Nou. La imatge més esperada, una escena que ha costat gairebé 2 mesos de llargues, intenses i dures negociacions i, sobretot, 2.550 milions de pessetes per veure Ronaldo de blaugrana. Amb només 16 anys, Ronaldo va jugar en el primer equip del Cruzeiro, amb el qual aquella temporada va marcar 54 gols en 54 partits. Això li va permetre donar el salt a la selecció brasilera i proclamar-se campió del món als Estats Units. La presència de Romario i Bebeto el van relegar a la suplència. Això va costar dures crítiques al seleccionador Carlos Alberto Parreira. Malgrat aquest paper secundari, l'equip de la Philips, el PSV Eindhoven, no va dubtar a l'hora de pagar gairebé 1.000 milions de pessetes per un jove crac de 17 anys. Driblings tan espectaculars com aquest, amb el cos, han valgut a Ronaldo fer-se un nom entre els millors golejadors internacionals. Diuen que aquest jove davanter, de només 19 anys, és el relleu natural d'un altre brasiler que s'ha fet famós a Europa, Romário de Sousa. Curiosament, els dos golejadors es van donar a conèixer fent coses com aquestes a Holanda, amb el PSV Eindhoven. Els dos brasilers tenen en comú que se saben moure molt bé en un pam de terreny i que poden fer gol o donar-lo fet. Ronaldo ha demostrat a Holanda amb el PSV que fins i tot sap combinar amb els pals per fer passades de gol als companys. Tot i que la seva posició preferida és la de davanter centre, el jugador brasiler també se sap moure per les dues bandes per servir bones assistències de gol que no sempre acaben del tot bé. Ronaldo és un especialista consumat en jugades de fantasia, assistències com aquesta. Fer gols malabaristes com aquest de taló és una de les seves grans especialitats. Però aquest davanter no només juga dins de l'àrea. A Holanda, quan el deixen, fa jugades personals que acostuma a rematar amb un xut sec des de lluny, com aquest. Tot i que el seu joc es basa a seguir de molt a prop els porters rivals, aprofitar els errors i fer, com en aquest cas, una magistral demostració de tècnica. Ronaldo és un autèntic home d'àrea que no només sap aprofitar els errors de la defensa rival, sinó que, a més, hi posa el segell de la tècnica. Qualsevol pilota morta que hi hagi a la seva zona d'influència té el destí del gol. Una de les grans qualitats de Ronaldo és l'oportunisme i la bona col·locació. És el típic davanter centre que se sap desmarcar-se per rebre la pilota en les millors condicions per marcar el gol. És d'aquells jugadors que saben ser al lloc adequat en el moment precís i, sobretot, rematar la feina amb gols importants. Normalment, Ronaldo xuta sempre que pot amb la cama dreta, però ha demostrat que amb l'esquerra no ho fa del tot malament. Però a Ronaldo el que més li agrada és demostrar la seva superioritat en les jugades de l'1 contra 1. Més d'un porter i d'un, dos o fins i tot 3 defenses han acabat asseguts a terra veient impotents com el brasiler els marcava un gol.
és un jugador genial. Ronaldo també domina el joc de cap, una de les facetes que no ha de descuidar mai un bon davanter centre. És un detall més de la seva bona col·locació en les jugades d'estratègia, com són els córners, per exemple. Jugar a prop de l'àrea rival i ser un jugador eminentment tècnic acaba en moltes ocasions en dríblings de somni o, si no és el cas, en penal clar. Ronaldo també és un consumat especialista de la transformació de les penes màximes. Ronaldo és un bon representant del futbol samba i que és admirat fins i tot per el rei Pelé. S'està preparant per fer gols amb el Brasil a Atlanta. En el PSV Eindhoven deixa darrere el seu record amb molts aficionats holandesos d'haver col·laborat en la fabricació de gols tan elaborats com aquest. Ara, abans de venir al Barça, el gran objectiu de Ronaldo és guanyar amb el Brasil l'or olímpic. Han passat 6 anys des de la primera firma de Hristo Stoichkov pel Futbol Club Barcelona procedent del CSKA de Sòfia. El búlgar va debutar a la Lliga amb el Barça, marcant el gol de la victòria al camp de l'Espanyol. Ràpidament, gràcies a la seva entrega il·limitada i al temperament de guanyador insaciable, el búlgar va captivar el cor dels barcelonistes. Sovint el Camp Nou va treure fum per aplaudir els gols de Hristo, qui des del primer dia es va sentir com un culer més. Símbol destacat de l'anomenat Dream Team, Stoichkov va tenir una participació molt directa en la conquesta de 4 títols de Lliga i, a més també, de la Copa d'Europa. Autor de gols decisius que el van convertir en tot un ídol que representava l'esperit guanyador del Barça de Cruyff, Hristo Stoichkov va arribar a superar fins i tot la màgica xifra dels 100 gols amb la samarreta del Barça. Però de sobte, les seves relacions amb Cruyff es van capgirar i, enfrontat amb l'holandès, el búlgar va haver d'emigrar al Parma. Tot i el bon començament, com es pot observar en aquests gols, a Itàlia les coses no van anar bé per Stoichkov. Els problemes d'adaptació de la seva família i, sobretot, l'enyorança que sentia per Barcelona van fer que Hristo Stoichkov no fos al Parma el davanter decisiu que tothom esperava d'ell. Però la seva bona actuació a la passada Eurocopa d'Anglaterra, on va demostrar amb els seus gols i amb el seu joc que continuava mantenint el nivell de crac, i sobretot també a l'enorme desig expressat públicament de tornar una altra vegada a vestir la samarreta del Futbol Club Barcelona, han permès que 6 anys després, Hristo Stoichkov i Josep Lluís Núñez es tornessin a seure en una taula per firmar un nou contracte amb el Barça. El del búlgar és el retorn de l'ídol.